Sí. Bon dia a tots. Anem a començar aquest ple extraordinari en la següent ordre del dia. El primer és la resolució de les al·legacions presentades a la relació del lloc de treball de l'Ajuntament de Muro, aprovació definitiva de la relació del lloc de treball. Se van presentar tres al·legacions, s'ha demanat informe a l'empresa que havia fet el catàleg de lloc de feina i la proposta és desestimar aquestes al·legacions perquè, segons el que subscriu, entenc que no hi ha motius amb aquestes al·legacions presentades per canviar res d'aquesta relació de lloc de feina. Si qualcú hi vol dir res, Rafael. Bé, nosaltres hem fet un seguiment realment d'aquesta RDT, però sí que trobam a faltar, arran d'aquest escrit, que s'hagués convocat la comissió paritària per donar una mica més de bou que s'hagi registrat per escrit, per fer un intercanvi d'opinions i poder consensuar, pensant que no hauria estat malament abans de tenir un plenari, simplement això, per una comissió que s'hagués pogut xerrar allà de dins, no hagués pogut fer una posició raonada, però hauria estat bé que també hagués vengut l'empresa que ha redactat la RDT i per això nosaltres optarem per l'abstenció. D'acord. Marga? El seguit hauria d'empatar també trobar que com una manca de voluntat política s'ha d'arribar a consensuar un 5%. Jo hem vist que pareixia que incorre en l'incompatibilitat xerrem d'altre. Si recorre amb incompatibilitat, secretari, convendria que sortís de la sala, senyor Paredes. Hombre, això és una decisió seva, jo no li vull dir el que ha de fer. Sí. He de sortir? No, és una decisió teva, t'he dit, que jo no te puc dir el que has de fer amb aquests temes. Un moment. Vosaltres, però la secretaria que m'ha dit que podria incórrer en incompatibilitat. Jo? No. Jo no he xerrat mai amb tu d'aquest tema, però troc que jo sempre vos diré el mateix, que és un tema molt personal, això, i ho ha de decidir cadascú, no és el secretari que ho ha de decidir. Cap problema. Bé, primer, el senyor Val ha fet modificacions en aquesta RDT. Cap ni un. Que no hi ha, segur. Els informes als recursos assenyalen si es val a fer modificacions a determinat personal. No et sembla això? No et sembla. He dit que cap modificació, ni una, no es valga, ni es valga ni s'equip de veure. La corporació no és la que ha d'admetre o no els recursos dels treballadors en lloc de l'empresa licitadora, no l'empresa assessora. És la corporació que admetrà o no, per això s'ha de ple, i les plees és que admetrà o no aquests recursos. L'empresa assessora, com bé saps, només informa segons el seu parer, però qui decideix és la corporació. Per tant, els treballadors poden saber que és el senyor Balda, que és el cap dels treballadors de l'Ajuntament, que no ha admès pràcticament cap dels recursos. És així, no? Cap d'aquests tres recursos que s'han presentat és la votació que sortirà d'aquesta taula és que admet o no admet. No personalitzis perquè hi haurà una votació i vostè podrà votar i podrà decidir en el respecte. I antes d'aquesta votació jo te llegiré que a la negociació votaren tots els sindicats d'aquest Ajuntament i no n'hi va haver cap que votés en contra. N'hi va haver que se van estendre, però no n'hi va haver cap que votés en contra. Jo demano segueix sense mateix, perquè si arriba aquí en aquest moment amb tots aquests recursos que ja no sé si queda ningú per recórrer, no sé si queda cap treballador per recórrer, tot el personal pràcticament tot el personal de les residències municipals, els treballadors d'aquesta sala,
jo crec que el que està bé a la tele no crec que ho endevinar gaire bé l'estil. M'agradaria saber si també el personal de la residència cobrarà manco o cobrarà igual que l'any passat. Jo entenc que el personal ningú ha de cobrar manco del que cobrava perquè tenen drets garantitzats i hi ha un complement transitori que mentre la seva puntuació i els seus euros punt no arribin a el que cobren ara tindran compensat a través d'aquest complement es podrà cobrar el que han cobrat fins ara. Per tant, entenc que si no s'accepten per motius, motivació d'aquest informe de l'empresa assessora, és un informe que a jo me va com espantar un poc l'excés de supèrbia que se vol d'aquest informe, d'una banda, tracta gairebé d'ignorants en els recorrents, no sé si veus com Perú, Gollada, un país gros, introduït el català de Mallorca, i entenc que vos passes la pilota a l'altres, i tu si no parlo com a cap personal, la responsabilitat de no acceptar pràcticament cap de els professors a la universitat. Per tant, no som nosaltres votarem, però ja m'ajunt en els sentit dels treballadors quan diuen que no consideren que hi ha hagut una negociació prou seriosa i prou a fons. Me reitero ja que van dir a l'aprovació inicial de que s'ha actuat amb allà de divides i cancel·lats, perquè se'ns va fer la valoració individual, però no s'ha fet mai en prou temps ni en profunditat una valoració ponderada entre tots els llocs de feina. Per tant, crec que molts treballadors d'aquest ajuntament s'han sentit tots sols i s'han sentit un poc menys tinguts en aquesta relació, sobretot en la manca de flexibilitat i d'estar de molts temes, que no recordo estar de molts temes, per altres no tinc informació que es parla i assenyala aquest informe que la responsabilitat en l'exercici de funcions, o sigui, tot el ventall de funcions, era de càlcul que comprava que això seria així i aquest càlcul sols a la corporació i crec que no ho han fet. Crec que no ho han anat, o reaccionat davant cap recurs a analitzar veurament si una persona fa unes funcions de forma continuada extres en la seva tasca administrativa, per exemple. La corporació ha donat el vistiplau a les funcions que desenvolupa cada un dels treballadors i que ells mateixos varen posar en blanc i negre i els han donat el vistiplau. Per això, evidentment, s'han valorat aquestes funcions que cada un ha dit que feia. No m'ha contestat. Bé. No m'ha contestat perquè el que diuen, l'informe diu clarament, o això de mirar veurament si una persona o una altra fa unes funcions extres de forma continuada, etc. Si s'han de valorar, ho ha de valorar la corporació, perquè hi ha coses que jo admet que puguin ser així, que són càrregues de treball transitòries, que això passa a totes les feines, però hi ha càrregues de treball que són perennes, que és un cas de les discriminacions que hi ha treballadors d'aquesta sala que s'hi han reclamat. I jo, la pregunta era, i és, quan han fet aquests recursos, ho han anat a mirar veurament si efectivament això era així, perquè no hi ha noms, aquests informes, però sí que hi ha el nom de la plaça, el número de la plaça. No ho comprovat cap. Evidentment, ja t'ho he contestat, Miquel Àngel. No m'has contestat, t'ho he dit que vol dir heu fet allò que ha dit l'empresa, vos escudeu en l'empresa. Jo vos dic, no basta escudar en l'empresa, i l'empresa vol donar un marge a valtres de maniobra que no ho exercit, senzillament vos heu negat i vos heu tancat en banda a acceptar coses i tan sols investigareu un poc més, treballareu una mica més. És que ja després d'altres successos que ha hagut en aquest ajuntament i de topades entre treballadors i Palma, clar, jo crec que aquest Palma no es preocupa prou per els seus treballadors, són les meves conclusions.
Jo el que me preocupa és que tu puguis pensar que hi ha treballadors que han escrit qualque cosa damunt la relació de tasques i que no ho fan. Ara, també me preocupa fins a un punt el que pensi el senyor Tortell. Evidentment, aquí tothom ha escrit les seves tasques, el seu cap els ha supervisades, el regidor de negociat ha revisat i l'empresa ha donat el vistiplau en aquestes tasques i els ha donat un punt. A partir d'aquí hi ha hagut gent que potser la puntuació no s'esperava, però és que ha donat l'empresa i nosaltres no hi podem participar i en aquest sentit hem d'estar al marge i hem de ser el més neutral possible. Que hi ha treballadors molt a prop a altres que puguin sentir-se en aquest sentit que la seva puntuació no és adient a la feina que fa. Evidentment, com diu el representant de comissions, la RLT és una eina viva i se pot anar modificant cada vegada que se trobi que s'ha de modificar. De fet, a la taula de negociacions, a la darrera, a la que hi va haver la votació i ningú hi va votar en contra, tot i que després hi ha hagut gent que ha al·legat, se va comprometre l'equip de govern que antes del pressupost se faria una revisió en aquells llocs que pensassen que tinguessin més tasques o que tinguessin més responsabilitat o que les seves condicions poguessin variar. En la qual aquesta exposició, evidentment, a part de molta demagògia, com és habitual ja per qui l'ha subscrita, evidentment, poca cosa més. Jo crec que han d'acceptar les crítiques, però CRLT és una de les eines que volia aquest Ajuntament. Crec que l'heu demanada a molts plenaris, altres grups també l'han demanada, i crec que la feina que ha fet l'empresa, evidentment, és amb absoluta imparcialitat i únic i exclusivament una feina tècnica de valorar aquell lloc de feina quant de punts els pertocava. Dit això, anirem ja a la... Per al·lusions, senyor Pablo, dues coses. La primera és que m'ofèn que ho vulgueu remetre tot a que si hi ha gent propera a altres, que tal, si ja toca ofensiu, perquè a lo millor és que tenim tots els treballadors a prop nostre, no és veritat? Perquè si hi ha hagut al·legacions que agafen 60 o 70 o 80 treballadors, si comptem els triennis superava el centenar, vol dir que els treballadors d'aquesta sala són nostres. No, perquè si no jo puc dir que hi ha valoracions molt ben fetes que gent propera vostra. Clar, jo no ho diré això, no ho diré, però és ofensiu que voleu fer això. I, com que veig que ja voleu adreçar, aquesta RLT du la velocitat igual que l'equip de govern. 8 anys per fer una RLT. 8 anys per fer una RLT i quan tenim l'oportunitat de fer-la mos expulsant les puces i mos remetem a una empresa que és més fàcil i demagògic, perquè la RLT i l'empresa queixa contínuament, en aquest informe que diu, posa en mans de la corporació la possibilitat d'admetre al·legacions, d'enfocar les coses d'una altra manera, etc. Per tant, això d'escudar-se amb una empresa externa és demagògia, perquè aquesta mateixa empresa vos ha xerrat bastant clar, hi ha coses d'aquesta empresa que m'han agradat perquè són funcionals i sí que han actuat correctament, han actuat diligentment i si hi ha hagut retalls ha estat un molt d'Ajuntament per la manca de lliurar alguna cosa d'aquella carta que va pegar una bona la va firme, que no compliu el procés o ni els terminis. Me'n recordo perfectament bé. Per tant, la demagògia, si de cas, la feia d'altres. Perquè contestant o contestant i les preguntes concretes, de posicions concretes que fan els treballadors d'aquesta. Bé, jo crec que les posicions són bastant clares. Aquí s'havia d'aprovar una RLT. S'han fet totes les passes pertinents, de fet s'han acceptat al·legacions més d'una vegada, s'han tornat dues a la taula de negociació, hi ha hagut informes. Si nosaltres haguéssim entrat a modificar o a valorar qualsevol de les feines d'aquest catàleg de lloc de feina, després sí que podrien acusar els diferents treballadors, però no hem entrat.
hem estat totalment en marge i els punts que ha donat l'empresa són els que s'han acceptat i són els que avui aprovarem si així ho veiem en el ple, seran els que quedaran aprovats. Si s'ha de modificar va de fer càlcul extern, no l'equip de govern ni cap regidor en concret. Vinga, anem a votar aquestes al·legacions i aprovació definitiva de la relació de lloc de feina. Vots a favor de desestimar les al·legacions i aprovar definitivament la relació de lloc de feina. 7 a favor, Vots en contra, 3 en contra abstencions, i una abstenció. el següent és aprovació definitiva del pressupost i plantilla de personal 2008. Evidentment, la relació de lloc de feina era una condició que ja venia implícita en el pressupost del 2018, en la qual, per quedar aprovat definitivament, s'havien de resoldre aquestes al·legacions i plantilla 2018, en la qual segons el tècnic preceptiu tenia aprovat i definit aquesta relació de lloc de feina. Volen dir res més en aquesta relació definitiva? Entenem que en el pressupost no hi ha cap al·legació, només en aquesta relació de lloc de feina. Val dir res, no hi ha res. Jaume? Anem a aprovar definitivament el pressupost del 2018. Vots a favor? 7 a favor, Vots en contra? 5 en contra. I el següent és sol·licitud del senyor Pedro Martorell Gastart, tècnic d'Administració General de l'Ajuntament de Muro, de reconeixement de compatibilitat per exercir l'activitat d'advocat. Com va quedar en comissió, secretari? La comissió per unanimitat va informar favorablement el reconeixement de la compatibilitat del senyor Pedro Martorell. Qualcú hi vol dir res? No? No votar aquesta sol·licitud. Només ja ara una petita explicació d'aquest punt. Va venir una sol·licitud a comissió d'administració personal, a la qual aquest senyor ha demanat compatibilitat per poder exercir de Vicent i la comissió li va dir en principi que no hi havia cap inconvenient per part de l'Ajuntament, amb la qual, com que és una concessió que ha de fer el plenari ve aquí i evidentment va passar per comissió informativa amb la qual compliran les seves condicions preceptives per poder-li donar aquesta compatibilitat en el senyor Martorell. I totes les compatibilitats que se demanen s'accepta? No, depèn de la voluntat o de la necessitat de l'Ajuntament. Voluntat o necessitat, no? Val afegir res més. Vots a favor de la concessió d'aquesta compatibilitat? Per unanimitat. Aquest tercer punt el ple s'ha acabat i els que tinguem comissió d'obres, si voleu, podem seguir en la comissió d'obra de seguir, si voleu. I donem la sala de debat.